final he caigut. Puta merda, he caigut. Merda. Els perills de ser un merda. He vingut a Tiburón a veure la casa de les Petxines, que és aquesta, em sembla, sí, aquesta és. I ja que hi era, doncs he vist els foguers d'aquí, m'he fotut una nata i m'he tallat el dit, amb alguna cosa que hi havia a la pedra. Espero que no s'ho infecti. I ara bé, vaig a veure la merda aquesta, la casa de les Petxines. A veure, és una puta casa de les petxines, amb petxines arrebossada de petxines, és. És el que hi ha, tio. He vingut expressament per això, estava avorrit. I gastar benzina. He hagut de gastar benzina per poder defensar el camí. És això, la casa de les petxines, tio. Cotxe al mig, un cotxe cabró al mig, però bueno, és la casa de les petxines.